está por la educación pública y gratuita de 0 a 3 años. Tenemos un compromiso con la educación pública. Hemos recogido 64.000 firmas para que se convierta en una realidad una red de escuelas públicas infantiles de 0 a 3 años. Y esta mañana estamos en el Parque del Oeste para festejarlo con todos los ciudadanos, con todas las personas de Compromís, con todos los valencianos y valencianas que han contribuido a que esto se haga realidad. I ja no m'hi veig, perquè em vaig tard, en el Musafes tinguérem un gran concert d'Obrim Pas, per cert. S'està comprometent molta gent. Fins i tot Miquel Gironès va dir que hi havia que assumir un compromís amb el País Valencià. I els milers de joves que estaven allí, bevent la vitamina Compromís, van assumir un compromís amb el futur del nostre país. Per tant, volíem dir-vos una cosa molt important, agrair-vos tot l'esforç que heu fet, tot el treball que heu dedicat. Joan, heu fet una feina impressionant, Piluca, Giuseppe, Consol, tot l'equip de València i les més de 12.000 persones compromeses en tot el País Valencià amb una opció clara de futur, una alternativa treballadora, honesta, com és la que representem, Compromís, el futur de València i del nostre país. Us ho volíem agrair, però a qui no li volíem agrair res, tot i que ens va ajudar molt, és a l'alcaldessa d'esta ciutat que va acabar i va arrasar en el patronat d'escoletes de la ciutat de València. Tot i que sí, com ha dit Joan, ens va prestar un favor molt gran quan la meua Carme no la va voler besar, que està per ahí, i va dir, pagadlo vosotros. No, ja paguem impostos i com a ciutadans lliures volem que els nostres impostos no se'n vagin a la juerga i a la destrucció de la nostra terra i que se'n vagi a lo important, a les escoletes infantils, l'educació gratuïta de 0 a 3 anys. Això és lo important, l'altre és portar-nos al fracàs. Però escolteu, com fa tanta calor, dir-vos una cosa. Un missatge. Anem de puta mare. Ja no saben què fer per a silenciar-nos, per a ocultar-nos, per a anul·lar-nos, perquè saben que som l'esperança d'este poble. Mireu, aquesta enquesta del FIS, del PSOE, perquè ens tenen por i en comptes d'estar combatint a la dreta servil que ens governa, tenen por de que Compromís tiri endavant com estem tirant endavant. Aquesta enquesta diu una cosa molt important, que l'han volgut amagar, que en esta ciutat n'hi ha un 5% de les persones que viuen i treballen aquí i que voten aquí, que volen a Joan Ribó d'alcalde de la ciutat de València. 30.000 persones. Això és una barbaritat positiva. I vos dic que si tota la gent compromesa en les candidatures municipals de Compromís, que sap, que ens coneix, que tenim un logo, el Bob Compromís, com ha dit Mònica Oltra, vota local i vot autonòmic en la mateixa direcció, anem a ser l'element decisiu per al canvi polític en este país. I nosaltres volem canvi a favor de les persones i de la ciutadania. I dir-vos per acabar, que fa molt de sol i a mi ja no me queden ulls, dir-vos que la primera mesura que farem al futur govern de la Generalitat, la primera serà que la Fórmula 1, si tenim que fer-la, que la farem, perquè tenim el contracte en el multimilionari Eccleston al circuit de Cheste, i els 50 milions d'euros que ens costa muntar cada vegada el tinglaillo ese del circuit els dedicarem a l'educació gratuïta de 0 a 3 anys. Només en això serà possible. És possible canviar les coses. Diners públics per als serveis públics i no per a juegues. En Compromís és possible. Visca Compromís per València, visca el nostre poble, anem endavant a treballar i anem a fer-ho. Ànim i endavant.